és Sant Onofre. Quan era jove va deixar la seva vida i va entrar en un convent per viure immers en el silenci de la soledat i dedicar la seva vida a l'oració. Sant Onofre és un sant molt antic de l'Església catòlica. Era eremita, era un ermità que va viure 70 anys al desert, com reflectim en la seva pregària, nascut a Etiòpia, i era príncep d'Egipte, que la seva tomba es troba a Egipte, al Caire. Amb motiu de la seva festivitat es va beneir la seva imatge amb un ritual religiós prou especial amb la incorporació d'una nova capelleta al carrer del seu nom. És el ritual de les benediccions actuals d'imatges de sants, de devocionals, és un ritual de l'Església catòlica i enduit expressament l'aigua del riu Jordà, on va ser batejat Jesucrist, per Joan Baptista. La capelleta suma les 20 que podem trobar entre els carrerons estrets i empedrats del nucli de la ciutat. Vam pensar que fent la reforma de restauració de Sant Front, que deien altres la façana, amb el projecte d'en Pere Carretero Niembro, vam pensar que en honor en el santuari hi havia d'haver aquesta fornícula. Es tracta d'una de les peculiaritats de la ciutat, imatges impregnades a les parets de les façanes que els propietaris de les cases s'encarreguen de mantenir. Formen part de la cultura del poble i que ara es converteixen en objectes d'interès per a molts visitants, que queden sobtats per la bellesa d'aquestes relíquies del passat.